La llengua és l'element vertebrador de qualsevol poble. És un producte necessàriament social i una forma de descriure i interpretar el món. És l'eix vertebrador el que relliga la nostra comunitat de nord a sud. Avui ens trobem en una greu situació d'emergència lingüística, però no hem arribat a aquest estat de forma natural, sinó que és el resultat de l'opressió sistemàtica per part dels estats espanyol i francès. Els països catalans i el català suposem una pedra a la sabata, un objecte que cal assimilar per aconseguir el seu projecte homogeneitzador, i la història n'és la prova. Però malgrat la història del nostre poble és una història d'opressió, també ho és de lluita. Dels maulets i els agermanats contra terratinents, aristòcrates i borbons, del sindicalisme obrer contra el despotisme de la burgesia, de les mestres d'escola, que no van deixar de transmetre la nostra llengua malgrat el franquisme, de la primavera valenciana, la lluita contra el til o la crida de la solidaritat en defensa de la llengua, la cultura i la nació catalanes. És el nostre deure seguir fent història. Les estudiants hem de fer una passa endavant perquè la història evidencia, com ens va dir Fuster, que la llengua no ens la regalarà ningú. Ens l'haurem de guanyar dia rere dia. Per això, avui ens plantem. Reprenem la lluita dels que ens han precedit i avancem. Perquè ells mai ens salvaran. Ni el nostre poble ni a la nostra llengua. Perquè tan sols serem nosaltres, organitzades, alçades i en lluita, com ho han estat tantes altres abans que nosaltres, les que les salvarem. Pels que han vingut i pels que vindran. Jove, estudiant, siguem les espurnes d'uns països catalans lliures, sobirans i independents. Avancem per la llengua, guanyem el futur.